tocado por un lado, pero el otro... No, puede... no, pero que he chupado a propósito. Qué mala idea tiene. Tenim aquí el David González. Bona tarda, David. Avui amb aquesta secció en què analitzem doncs, algun concepte des d'un punt de vista cultural i fins i tot històric, direm, perquè avui el David ens analitza una mica el paper de la dona a la ficció i en el món del videojoc. Sí, sí? Sí, parlarem una miqueta d'aprofitant l'evidentesa de la presència de les dones a la ficció actual, diguem-ne. Molt bé. I com mai em dóna temps a acabar la meva secció, sempre hem de fer la cosa cuita, avui ho farem al revés. Començarem per la conclusió. Ah, d'acord, sí. Per la conclusió i així després ja podem... Posar exemples. Animadament, sí. La conclusió és estan poc representades. No, això és una evidència. És a dir, ara et donaré una sèrie de dades, però la conclusió és que tot i que... Ah, espera, que falla tu micròfon. Falla el meu micròfon? Sí. I què fem? Doncs el vindran a canviar en algun moment determinat. Hi ha persones molt ràpides que ara volaran cap aquí. En signes podem parlar, si vols. Sí, eh? En signes. No, en signes no podem... ara et canviaran el micròfon. Sí, enfoqueu-me a mi, que sé de què va la secció i puc parlar llarg sobre aquesta qüestió. Mira, el que podem fer, el que podem fer si voleu, és veure algunes imatges, les primeres imatges que té preparades el David González. No sé quines són. O no cal? Ja tinc micro, eh? Mira, aquesta notícia. Sí, però... Això era al principi. Això era al principi. Bueno, però bueno, ara que l'estem ensenyant, ja explica-lo. Sí, però dóna'm un segon, et dono la conclusió, sí, perquè així ja m'oblido. La conclusió és que, tot i que les dones cada cop consumeixen més ficció, fins i tot ficció especialitzada, és a dir, juguen més a videojocs, se subscriuen més a plataformes com Netflix o Filmin, fins i tot també s'interessa més pel futbol, que també és una mena de ficció per mi, tot i això, tot i que cada cop tenen més presència, en els continguts no es reflecteix un augment de la seva presència o una reivindicació feminista en les pel·lícules a les quals són protagonistes. Per tant, hi ha una contradicció entre l'augment del consum però el conservadorisme dels continguts. I aquesta conclusió vaig arribar, ara podeu posar aquest... Sí, aquesta plana web que vèiem. Plana web, perquè vaig començar a buscar dades, que és el que t'aportaré ara, bàsicament dades, i la primera que vaig trobar és aquesta. A veure què et sembla. Solo el 20% de protagonistas de videojuegos fueron mujeres en 2020. Mm. ¿Te sorprende o...? Mira, no ens sorprèn perquè ahir va venir un expert en videojocs i ens va... Contrapa. No, es va apuntar alguns detalls d'això. Doncs pues a mi em va sorprendre. Em va sorprendre perquè pensava que eren més. Sí, em va sorprendre, però alhora em va semblar normal, perquè en una societat on la ficció acostuma a ser pues, de machotes, pues, ja és normal que estiguin menys representades, no? I però llavors em vaig preguntar, per què ens sorprèn si és normal, no? És metafísicament impossible. Llavors, vaig arribar a la conclusió de que el problema el tenia jo, de que havia creat un arquetip del gamer, del jugador, que és un tio solitari, allà tancat a casa seva... Tio, sobretot, vols dir, no? Sí, una mica frustrat, no? Que li agrada doncs, jugar doncs, a futbol o li agrada ser Tomb Raider, no? Com aquest cas. Que és l'exemple paradigmàtic que tothom coneix. Correcte. Llavors vaig començar a buscar dades i la meva sorpresa va ser que a Espanya el 52% dels gamers són homes. Per tant, el 48% són dones. És a dir... Que està bastant equitat. Que està bastant equipat. Bastant equiparat. Està bastant equilibrat. Mm. Per tant, el jugador de videojocs, en realitat, més que semblar-se al friki del manga, no? Que sí que pot ser una mena de friki en un sentit ampli, és més aviat com doncs, un aficionat al futbol. No? És una cosa molt mainstream, molt de majories, diguem-ne. Llavors, me'n vaig anar al futbol i vaig descobrir que el 49% de les dones, si entreu al nostre blog, a Friki Online, trobareu els estudis on surten aquestes dades, que el 49% de les dones s'interessen pel que passa al món del futbol, que em va sorprendre també. Fins i tot, representen més del 40% de les subscripcions de futbol per televisió. Uh-huh. És a dir, que les dades són bastant... És a dir, que això contradiu el tòpic, no? Contradiu el tòpic de que el futbol només el miren homes. Correcte. Per contra, pel que fa a l'afiliació dels clubs, baixa fins al 20%. Una idea que aniria molt en aquesta idea clàssica de que la dona sempre està relegada d'alguna manera a la casa i l'home ha estat el que ha fet la vida pública, no? La vida a l'exterior, aquesta imatge tòpica del home i la dona, doncs podria anar en la línia d'aquestes dades. Anem al manga, ja que hem parlat dels tacos i dels aficionats a l'animació japonesa, anem al manga. Perquè, si bé és cert que als anys 80, quan va tardar el fenomen al nostre país, doncs la imatge de l'otaku, que és l'aficionat al manga, era la d'un jove home, diguem-ne, doncs aquest estereotip s'ha trencat i ara hi ha moltes dones interessades pel manga i tot i que no he trobat gaire estadístiques molt representatives, sí que he trobat notícies com, per exemple, que el Salón del Manga d'Andalusia, que es va fer fa poc, el 53% dels assistents eren dones, és a dir, més de la majoria. Curiosament, vaig anar a parar
a la llista dels animes més vistos del 2022 i la majoria estan protagonitzats per homes i els que surten dones surten les típiques dones. Nòvies, dones, seductores, tramposes, la típica Eva de la Bíblia, no? Per tant, també em va sorprendre aquest augment de públic femení, però, en canvi, aquesta consolidació de l'estereotip de la dona. Més encara, perquè del manga sempre s'ha dit que és sexista i masclista, però si tires la vista cap enrere i veus pel·lícules com aquesta que estem veient, com Ghost in the Shell, sí, i diré Nausicaa, Evangelion, Gunner's Midcats, o Cinturó Negre, que la donaven aquí a TV3, oh, m'encantava que són sèries negre dels 80 i dels 90, són sèries on les dones, pel contrari, representaven papers d'heroi, però papers d'heroi en un sentit masculí, és a dir, no Madres Coraje o papers reservats a les dones, sinó aventurers, policies, lladres, papers típicament masculins. Però això és positiu. Era positiu, perquè això s'ha perdut. Per algun motiu que se m'escapa, i més tenint en compte aquest augment del públic femení, que jo suposo que voldria reivindicar una feminitat més progressista, en canvi m'ha abandonat aquest tipus de producció, o almenys les que arriben a Occident. Vés a saber què és el que triomfa allà, però suposo que anirà molt, molt per la línia. Des d'aquesta idea, no obstant, hem de tenir en compte que un, quan s'evadeix a la ficció, no busca només evasió o somnis, també busca d'alguna manera reafirmar la seva identitat i de vegades el paper que li ha tocat viure a la societat, no? Busca també aquest tipus de consol, entre cometes. Més dades, els dibuixos animats, només l'1,8 dels guionistes de sèries infantils són dones i només un 3,3 estan a llocs de direcció. La majoria de personatges, a més, representen els rols típics de la feminitat, entre cometes. Si anem a les famoses sèries de televisió, un estudi del CIMA, que és el Centre d'Instituts de les Dones i l'Audiovisual, conclou que si bé sí que surten dones a totes les sèries, doncs la producció de les sèries sempre està en mans d'homes, no? O sigui, el director, l'equip creatiu, correcte, tot això. I la majoria de dones representen aquests papers de feminitat, un altre cop, entre cometes, on o són passives o es dediquen a la cura dels altres, no? Per posar un exemple, és molt famós l'exemple d'Expediente X, sí, sí, que l'actriu principal, la Gillian Anderson, va ser molt crítica amb la sèrie perquè l'amagaven sempre darrere del Duchovny. Però literalment, és a dir, la feien fins i tot caminar al darrere seu. I ella va lluitar molt per intentar nivellar una miqueta el nivell de protagonisme. Jo recordo a l'època Xena, la princesa guerrera. Sí, sí, mira, aquest seria un paper típicament masculí interpretat per una dona. És una excepció, diguem-ne. Una excepció que, a més, ara no es consolida, vull dir, no es repeteix. Cinema al cinema, doncs, és evidentment. Erin Brockovich, la famosa pel·li de l'Steven Soderbergh, és una excepció entre un milió de pel·lícules en les quals l'home té esperit revolucionari i, en canvi, la dona el vol portar cap a casa, cuida la família, no surtis, no salvis el món, doncs el que van aconseguir amb aquesta pel·li ho hem perdut. I encara avui tenim pel·lícules que repeteixen aquest rol, no? Històricament, doncs la típica imatge del cinema romàntic dels 80, del cinema de Stallone i Schwarzenegger, doncs ja sabem quin paper té les dones. De fet, fa poc vaig veure la segona part d'aquesta Top Gun. Sí. Em va decepcionar molt, per cert. Nominada a l'Òscar, per cert. Sí, ja me l'explicaràs. Dit això, si hi havia alguna cosa de feminisme en la primera, desapareix en la segona totalment. A la primera encara la noia aquella interferia en la trama, en aquesta només serveix copes, és una cosa totalment lamentable. Sí, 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 sí. Em va sorprendre molt, també. Ens queda un minut. Un minut ens queda, doncs mira, més dades. El 2021, només el 35% dels personatges principals de dones eren dones al cinema. I només hi ha 3 dones que tinguin l'Òscar a la millor direcció. Per cert, ahir vam parlar de Last of Us, i em sembla que tu també volies fer una referència. Sí, acabem si vols. D'aquest capítol número 3. Sí, el que volia dir és que al final l'estereotip de l'espectador ha canviat molt i nosaltres ens hem quedat en l'espectador tòpic, diguem-ne, no? Pensem que les dones busquen sempre la revolució en els seus personatges, però en canvi Netflix els dona dones conservadores, no? És a dir, que a l'espectador, quan li trenquen l'estereotip, és quan entra en conflicte. No sé si ets conscient o has conegut la polèmica, sí, del capítol 3 de The Last of Us, on t'he posat fotos, no la sèrie, perquè YouTube després no ens ho capi. Aquí veiem una cosa aparentment normal, que és una parella homosexual i ja està. Això ho hem vist infinitat de vegades al cinema. Per què, llavors, aquesta polèmica? Per la gent que no sàpiga, la gent es va enfadar molt i fins i tot van començar a votar negativament al capítol a plataformes digitals. Perquè tingués mala valoració. Sí. El que fa aquí, que no és res que no s'hagués fet abans a Brokeback Mountain, per exemple, la pel·lícula d'Ang Lee, per exemple, és que tenim
una parella homosexual amb un rol no habitual, és a dir, amb el rol de parella convencional que s'estima, que es vol casar, que comen fresas en el jardí, que tenen sexe explícitament, i això trenca l'estereotip que hem vist a totes les sèries de televisió sobre els personatges gais, que són més propers a actituds libertines i fins i tot liberals, volia dir, fins i tot libertinesques, no? Al trencar aquest tòpic, l'espectador entra en col·lisió amb el seu cerebro i és quan diu, no, m'agrada el que estic veient. I aquí entraríamos en el tema de l'algoritmo. I què farà Netflix a la pròxima producció? No sé si és Netflix o és HBO, em sembla. HBO, HBO. Pues no posarà parelles homosexuals en situacions convencionals. Per què? Què és que li perjudica? Perquè l'algoritme diu que a l'espectador no li agrada. Si ell el que vol és que l'espectador vegi les seves sèries. Per tant, aquí l'algoritme era de les sues. Gràcies, David González, per aquest viatge